És dimarts i, per tant, ja ha arribat a l'estudi l'Elisenda Pineda amb les seves tendències. Elisenda, bon dia. Bon dia, Núria. Com estàs? Molt bé, gràcies, sí? jove. Sí. M'agrada molt perquè balles amb la sintonia aquesta. Sí. No, i a més que tenim sintonies de diferents estils, aleshores, bé, m'adapto. No, està molt bé. Bé, així com molt contenta, saps? A més, balles molt xica lliller, eh? Sí, home. Sí, fas així amb els braços. Home, és que tampoc tinc molta mobilitat, No, però està molt bé. M'agrada molt. No tinc moltes opcions aquí davant del micròfon. Et puges sobre la taula i fas aquí un espectacle o res? O res. Escolta'm, Elisenda, avui la cosa de fet va de música, no? Sí, avui la cosa va de festivals de música, del que podem anar a veure o del que ja s'ha vist aquest estiu i el que està realment de moda, perquè hi ha uns festivals friquis horrorosos que després t'explicaré. Però comencem pel festival, pel capdavanter, com si diguéssim, Vinga, va, posa'm una musiqueta maca aquí, Dani, pon-me-la. Segueix la sintonia. És la mateixa, què li passa a l'Ai últimament? Jo crec que prenc massa cafè d'aquest de la màquina. Sí, bueno. Ara sí. Li agrada molt el centre d'atenció. Sí, que sí? Ja ho vas dir. Em veu Angelet, és que és més maco. Escolta'm, parlem del Sonar, no? D'aquest festival que, evidentment, doncs a la ciutat de Barcelona és el que acull la gran majoria de gent que li agrada anar a aquests tipus d'espectacles, Atenció, perquè el Sonar és un festival de música electrònica que es fa a principis d'estiu a la ciutat de Barcelona, casa nostra, i que concentra les seves actuacions a la plaça dels Àngels i a ple Raval, És un puesto així. I que has d'anar amb un uniforme una mica, no? Sí, el Sonar s'hi ha d'anar, depenent de si vas al Sonar de dia o al Sonar de nit, Al Sonar de dia pots anar una miqueta així més casual, més aquest rotllet, una miqueta més de tirat. S'han posat molt de moda unes ulleres de sol o de no sé què, que jo mataria tota la gent que se les posa. I a la gent que les ven també els mataria. Són aquesta mena d'ulleres que són de plàstic, però que no porten vidre. Que són unes línies de plàstic davant dels ulls, que són com persianes, que portes persianes als ulls, que dius, però d'on vas, alma càndida? Així pel món, saps? Per això es coneix que està molt de moda i jo pateixo molt per la gent que ho porta, perquè dius, què has d'anar mirant entre vareta i vareta de plàstic, aviam què veus i què acabes d'agafar. No, perquè veus un rotllo, vas agafar una cervesa i tampoc no encertes en agafar-la, et cau tot per terra, és un rotllo, et diuen, escolta, m'escriu-me alguna cosa aquí, tampoc no ho acabes de veure tot bé, és que és un desastre. Això pel Sonar de dia, amb aquestes ulleres. Exacte, amb aquestes ulleres, és important. Pel Sonar de nit també, perquè el que pretén la gent que va al Sonar de nit amb aquestes ulleres és amagar alguna que altra seqüela d'altres nits del Sonar, m'entens? Com que no es dorm, saps? Vull dir, el que intenten és això, és amagar alguna que altra cosa. Després, el tema del Sonar de dia, doncs molt casual, al Sonar de nit hem d'anar una miqueta més polidets i més arregladets, Les nenes ensenyant una miqueta més de xitxa, una mica més d'escote, pugem el tiro de la faldilla, tot cap amb un rat de gespa, una cosa maca de veure, I taconazos, que dius que també quina cosa més còmoda per anar a sentir música i veure senyors que punxen discos, anar amb els taconazos. És fatal. I a més a ple estiu, perquè clar, evidentment la calor, vull dir, allò fa xup-xup, m'entens el que em vull dir? Imagina't tu treure't aquells taconazos a les 6 del matí. No els entès mai, no els entès mai, Elisenda, t'ho haig de confessar. No, home, no. Vull dir que jo a vegades les miro i penso, a vegades m'agradaria entendre-us, oi que sí? M'agradaria ser com vosaltres. M'agradaria tenir aquesta cama llarga. Sí. Angelina Jolie. I tant. Hi ha gent que no té la cama llarga i també se'ls posa els taconazos, que dius... Ahir em vaig veure una pobreta meva que li arrossaven les cuixes, que vaig pensar, has de posar-te tot el quistir, això, al vespre, perquè prendràs mal, així. Prendràs mal amb aquells taconazos i aquelles coses, no una cosa m'ha de veure. Tot el cas d'anar d'aquest rotllo, Vull dir, per anar al Sonar has d'anar modern, pantaló de pitillo, ulleres d'aquestes de plàstic amb varilles, que no has de veure res, taconazos i enxugadeta, enxugadeta dins del vestit, que ho sàpigues. I ja està, aquest és l'uniforme. Sí, aquest és l'uniforme, com si diguéssim. I canviem de festival ja. Canviem de festival, si et sembla, anem una coseta més tranquil·leta, Aviam, va, posa'm. Del alba, el rosa, del Drácula, lo rojo, domingo, la bici, domingo, el reposo, del viento, la brisa. És que sí que t'agraden. Però aquests què? Soc una pilota. Molt, no? Soc molt pilota, jo. Bueno, no em pots suportar la meitat de la redacció. Aquests són els de la fe i les Flores Azules i que... Clar. Que porten camí de sonar cada secció. Sí. Bueno, de fet és que cobro royalties, jo també. Em passen un tant al final de mes, uns 5 euros per anar a fer el cafè. On ens portes? Doncs mira, anem al que vindria a ser el pistoletazo de salida del que són els festivals a casa nostra, no? El Primavera Sound, vull dir, no només és primavera, sinó que ve de gust sortir, ve de gust fer unes cervesetes, escoltar bona música, fer-ho a l'aire lliure, anar amb els teus amics, disfrutar del que vindria a ser la companyonia, i aquestes coses tan maques. Això és més relaxat. Molt relaxadet, sí. I posen, bueno, doncs, el tipus de música és així, popera,
primavera, una cosa doncs, per escoltar, que pots comprar-te un disco i després cantar les lletres. Quan vas allà te les pots aprendre, les lletres, i cantar-les, que últimament és una cosa molt difícil, aconseguir fer això. Sí, sí. Home, depèn de quin puesto, d'allò en el Sonar, no pots cantar les cançons. Allò, pujarem dalt del cim... No ho pots fer, has de fer xu-xu. Però clar, i el Primavera Sound com anem, va? Doncs mira, el Primavera Sound és el rotllo que dèiem del modernillo agafapasta, però aquí els taconazos els deixem a casa, Núria, ens posem una espardanyeta mona, una sandàlia plana, un pantalonet en plet, també per poder seure tranquil·lament amb el teu kit que hagis portat de casa, una fiambrera, amb una rosa a la cubana que t'ha fet ta mare, o una cosa... Sí, home, i tant, la rosa a la cubana sempre s'ha de portar perquè no saps mai. Una fiambrera, allò que quedi revingudet. Sí, ben maco. Doncs tu portes allà una cervesa que després ja és calenta perquè has comprat xibec al súper. Clar, vull dir, són gent... Aviam, la gent que anem al Primavera Sound som gent que, escolta, amb el nivell adquisitiu tampoc no és que estiguis cobrant un paston, no? Llavors dius, bueno, doncs has de gestionar, pagues l'entrada a la primavera, però has de menjar, perquè si no et quedaràs allà fet una mojama, trobaran ties en un puesto, un racó, Doncs llavors què fas? Vas al súper. I al súper, doncs clar, no pots comprar primera qualitat de tot, no sé que vagis un súper, saps? Una cosa, una xiveca calenta, una cosa d'aquella... Però escolta, com que estàs en companyonia amb els bons amics, escoltes bona música i cançons que t'has après a casa. Clar, és igual si tens un corte de digestió i si t'han de portar de seguida a l'ambulància o aquestes coses, o un cop de calor et deshidrates. El tema està que tu estàs amb els teus amics i això, Núria, no té preu, home, no té preu. Elisenda, però tot això ja ha passat. Sí, ja ha passat, això ja és una altra... Agua que no mueve molinos, oi que sí? Exacte. Va, doncs anem a coses que han de passar. Sí, va. Niño marica, solían llamarte las ratas del pueblo. És maco, Mierda de infancia. Ai, no sabia que aquest senyor cantava amb aquestes paraules. És el Nacho Humbert. No? Sí. Nacho Humbert, que toca amb la seva companyia, Nacho Humbert i companyia. Els trobarem al BAM d'enguany. El BAM és aquest festival que es fa per la Mercè, a Barcelona, oi? Que trobes molts escenaris que es gasten molt els quartos. L'Ajuntament de Barcelona, aquí se'ls deixa, Amb el Castell de Focs i amb això, es deixa els quartos i val la pena d'anar a veure. Això és finals de setembre, Sí, senyora, finals de setembre, 24-25 de setembre, I llavors, clar, el BAM el que introdueix, el que ensenya són els músics emergents locals, nacionals i internacionals, I és un bon lloc, doncs, per anar a descobrir música que encara no t'has comprat el disco i que no et saps les cançons. Però, bueno, per exemple, el Nacho Humbert ara pots comprar un disco i cantar la cançó el dia que toqui, el BAM, exacte, del Niño Marica i aquestes coses. I que les rates no sé què, una mica dur, ho he trobat, això del Nacho Humbert. Sí, per anar-hi, doncs, com que el BAM, evidentment, els escenaris queden una miqueta més dispersos que no pas en els altres festivals. I a més és gratuït, no? Exacte, és gratuït. Gràcia, Aquí està. La fiambrera de la Rosa de la Cubana ja la pots deixar a casa. Ja pots menjar un restaurant un bocadillo de lomo con queso, per exemple, que dius, ja està bé, menges calent, també, que el setembre s'agraeix, perquè el setembre al vespre refresca i una rebequeta te l'has d'emportar, les coses com siguin. Aquí sí que pots anar, sandàlia i tema d'aquest, perquè com que has de voltar molt i has de passejar molt, tampoc la gent no s'hi fixa massa. Tu ara imagina la nena del Sonar, que va estupenda con sus taconazos i el seu vestit arran de gespa, fota-la a caminar per tot Barcelona buscant un escenari, pobreta meva, a la segona cançó ja està morta, l'has de portar a casa. Cosa pràctica. Sí, clar, aquí sí que s'hi val, Vull dir, cosa pràctica, coses amples, i si vas així com si diguéssim deixadot, encara millor. Encara millor. Sí, perquè la festa major llama a que la gent vagi deixada i que no ens depilem per festa major, perquè festa major és igual, saps? Vull dir, acabarem la nit igual, amb aquella alegria i rebregant pels puestos, bueno, està bé. Però escolta, no et quedis a Barcelona, Elisenda, perquè de festes i de coses n'hi ha per tot arreu i per tot el país. Això sí que és veritat, I si vols ser moderna, i tu que ets de Girona, ho vols ser a casa teva, Núria, escolta això que sonarà. L'home que treballa fent de gos a les festes infantils, aparcar sempre li costa. Ara t'escolto, Elisenda. Ara sí? Home. Que a casa ens agraden, els amics de les arts. Clar que sí. Sí, són macos. Estan amb els de la fe, també. Sí, oi? Sí que els posaríem al mateix pack, aquesta gent. Són molt macos, a més, són molt propers. Són una gent molt de... Bueno, molt d'aquí. Casa, molt de casa. Sí, ens agraden els amics de les arts. Doncs mira, els podràs escoltar els amics de les arts juntament amb el Quimi Portet, el Roger Mas, Los 6 Días, San José Exmishima, en Titot dels Brams, que ja no són els Brams, però que en Titot segueix tocant, a l'acústica de Figueres. Enguany l'acústica de Figueres, doncs recull tota aquesta mena de gent, que és una amalgama de gent d'aquí de casa que fa bona música de l'1 al 5 de setembre, no ens ho podem perdre, una meravella, i a més els entenem. I a més a Figueres, que Figueres dius, home, és que ja he d'agafar un cotxe, un autobús per anar-hi o un tren, i ja m'hi hauré de quedar a dormir. Queda-t'hi, però si Figueres no només pots veure el Museu Dalí, de nit
que és estupendo, que et donen una copa de cava gratis, només així, Dani Simón, al Museu Dalí, de nit. Jo hi vaig anar només per la copa de cava, perquè ja l'havia vist, aquests quadros ja els tenia vistos d'unes fotos que vaig veure en un llibre. Però sempre posen coses noves. Sí, no ho sé, però vaig dir, aquí regalen mam, tira-hi, saps? I vam estar allà, una cosa molt maca, i uns jardins molt macos i estupendos, i després al matí, si has anat a dormitar o aquestes coses, sempre pots refrescar la Costa Brava, te'n vas fins a Roses. I tant. Allà. I si tens una mica més de moral, a Cadaqués. I tant on vas a parar. I la mar de vent allà amb aquelles platgetes, de Cadaqués, que tots són pedres, que si està tan bé, allà amb la tovallola, que, t'aixeques fet un 4, però dius, ha valgut la pena. Que és una cosa, una meravella de veure i de coses d'aquestes. O sigui que ja ho sabeu. Atenció, perquè el que hauríem de destacar d'aquests concerts és que no és el típic concert que estàs allà amb tot ple de gent, una harmonia horrorosa i una caterva que no paren de saltar i de cridar les cançons. No, aquí no. Vull dir, assegudets, bé a la fresca, pots anar ara sí, amb aquella rebequeta que dèiem, Núria, amb aquell vestidet eivissenc. És ideal. I no aguantes aquella xella horrorosa d'aquell tio heavy que tens un dia vaig anar a un concert d'Extremadura a Badalona. Hosti, va ser una cosa... Per què vas anar? Bueno, perquè a mi m'agraden els d'Extremadura i vaig dir, déjamelos ver, no?, abans que pleguin, perquè aquesta gent els hi queden 4 dies també, no?, que sempre s'estan morint però al final no es moren, no? I dius, bueno, pues està bé. I tenia un tio allà al costat i vinc amb aquella xella peluda fotent-me-la sota el nas, que dius, tampoc haria falta, li vaig dir en castellà, perquè el tenia allà al costat i aquestes coses. Dic, oi, no haria falta esto, i de cop i volta, pam, que em magregen el cul, ho vaig notar, sí. Jo em vaig deixar, Sí, vaig pensar, mira, escolta'm, de Perdidos al Río, també, saps què et vull dir? Va, molt bonic. Acústica de Figueres, Acústica de Figueres, vinga, del 1 al 5 de setembre. Anem fent territori, va. Corren pels carrers, corren, paraules que no s'esborren, imatges que no se'n van. Aquests són els gossos, no? Sí, senyora, els gossos amb el macaco, que és el que fa, de tant en quant, que treu el cap per allà, com dius aquí. Doncs sí, no està gens malament això, Núria, jo sé que aquest festival que ara del que parlarem t'agradarà molt, perquè és d'aquells primers festivals que ens deixaven anar quan érem joves adolescents, els nostres pares, que deia, va, deixa'm anar, com aniràs? Amb tren acabat amb G, amb tren. Diu, com aniràs amb tren? Però no agafeu el cotxe, si aneu amb algú que porta cotxe, no, tu vés amb el tren. Sí, amb el tren. I torna amb el primer tren, A quina hora surt? I els havies de dir, a les 6 del matí. Molt bé, això vol dir que a les 8 seràs a casa, que no t'hagi de venir a buscar. Que aquesta era la frase, també. Sí, senyor. On ens deixaven anar? A la Viva de Vic. Mercat de Música Viva de Vic. Sí, senyor, que és una meravella, Atenció, perquè enguany és l'edició número 22. 22 anys, Fent el mercat de... Molts anys. Hòstia, és una animalada, Així com els sonars de Primavera Sound, doncs són els que enceten la temporada de festivals de Catalunya, es pot dir que, juntament amb el BAM, la Viva és la que té la responsabilitat de tancar aquesta, la temporada. Evidentment. Sempre hem trobat gent de casa, la Viva de Vic. Jo me'n recordo aquells anys del sopa de cabra, dels pets, els Sant Traït. Quina meravella. Els kits. Sí, senyor. Els tancat per defunció. Tancat per defunció. Havien arribat a actuar aquesta gent. Són molt viejas, Núria. I jo ara, t'ho juro, estic per suïcidar-me directament. Prou ja, clar. No cal, perquè sempre tornen aquests. Acaben tornant, tard o d'hora. No sé què dir-te, Vull dir, hi ha coses que ja les escoltes i penses, vols dir que això? I bé, ara, doncs, evidentment, com que el mercat de rock català ja no té aquell segell i aquell pes que tenia als anys 80, als anys 90, doncs el que ha hagut de fer el Mercat de Música Viva de Vic doncs és reciclar-se una mica i intentar mostrar altres coses de fora, portar artistes convidats, doncs perquè els anem descobrint mica en mica i puguem cantar les seves cançons amb el pas dels anys, que et compris el disc també hi puguis al concert de l'Abdullah no sé on, saps? I en el seu país i cantar aquestes cançons i ser cosmopolita i totalment modern i una persona habitant del món, que ha fet una ràbia aquesta gent, tu d'on ets? Jo del món, que també toca la mano abierta, saps què vull dir? Fa una miqueta de ràbia. Escolta, hem començat per Barcelona, Núria, i què et sembla si acabem a Barcelona? Però no me dius com hem d'anar vestits a Vic? Ai, sí, perdona, a Vic, evidentment, mira, jo estava tan estupenda, ja rememorant el passat. Tu estaves amb el món, ja. Amb el món. Jo he de reconèixer que aquelles èpoques portava aquelles polseretes de fil, l'estelada, que sí, i anàvem així, que a la meva època es va posar de moda tenyir-se els cabells amb
amb metxones... Amb henna. Sí, o si no posaves un metxon blau i un metxon... Saps? Vull dir que allò era moda, llavors. És una mica més petita que allò. Sí, però res, tampoc no massa de mesos, I els polars també hi havia. Evidentment. I portaves patxuli de colònia. Que jo quan em posava patxuli quedava tot el pis impregnat de patxuli i a casa, què t'has posat ja? El meu pare a vegades em deia, això fa olor de missa. Em deia, fa olor de missa. Dic, què de missa? Diu, sí, d'església revinguda. Em deia, saps aquelles humitats horroroses? Em deia, on te vas amb això? Ara no, ara ja l'estelada te l'has de deixar a casa. Si la portes, evidentment, ha de ser un grup que reivindiqui una miqueta aquest fet, com si vas escoltant i tot, els Pets, o aquesta gent doncs, que ja tenen una miqueta aquesta història política marcada, però els altres que no ho fan, doncs clar, no és amb una estelada, no té cap mena de sentit, no? Però sí que encara pots portar aquells braçalets de fil, i aquelles coses. El tema de les depilacions també dona una amalgama molt àmplia d'opcions, és a dir, pots anar depilat o no, O no. El que sí has de fer és parlar un català molt tancat, molt de la plana, i si no parles, com el teu així de Girona i tal, però has de vigilar molt amb el hola, d'on ets? A Barcelona. No, allà no els hi agrada massa això, saps? Vull dir, no és que siguin gent que no vulguin, saps? Vull dir que volen gent de tot arreu, Vull dir que les coses com siguin. Però, home, si ja que vas a veure un concert dels Pets, no pots cantar bon dia, no, així no. Més tancadet, tu. Exacte, més tancadet, com ens agrada a nosaltres, sí, no? Més de casa. Sí, Núria, avui estem molt lustrades, m'agrada molt. Va, acabem. Rematem-ho amb lo de tornar a Barcelona, si et sembla, Barcelona. Vinga. Va, cap on anem? Doncs mira, tornem a Barcelona. El dia 18 de setembre té lloc l'Hypnotic Festival, que és un festival de hip-hop, És un rotllo d'aquests de, tio, què passa, no sé què, saps? Vull dir, bueno, aquest rotllo grafiteros, històries d'aquestes. Gorres, no? Pantalons baixats i tot exacte. Per anar a aquest festival, evidentment, el que has de portar, doncs, és aquest tipus de roba, no? La roba de costat. No, tranquil·la, si tinc més coses encara. Si vols anar, Núria, sobretot no et deixis el tanga, però aquell tanga descolorit que t'has deixat al fondo de... Jo tinc una pregunta, aviam si tu, que ets una persona llegida, me podràs resoldre el dubte. Va de tangues? Sí, i de calces i d'altres robes interiors. Per què quan fa molt de temps que deixes una calça, un tanga, un calçotet al fons del calaix, amb el pas del temps, aquella goma es dona, es torna com dura i ja no torna a fer mai més el servei? Mai més, i que dius, ja no. I per què amb una faldilla no passa, o no passa amb unes mitges, o no passa... Però amb la goma de les calces i els calçotets no t'ho puc respondre. Però van perdent el color, van perdent l'alegria. Sí, senyors. Llavors ja arriba un punt que ja els has de jubilar. Que diu, ja no em posen, ja no em treuen, també, que l'alegria a vegades ve de treure, no de posar, oi? Sí. Doncs bé, tu has d'agafar ara aquestes calces que t'han quedat al fons del calaix i posar-te-les per anar a l'Hypnotic Festival. Sí, senyor, perquè com més estripada portis la calça, més així entortolligada el que vindria a ser al voltant de la cadera, i el pantaló més baixat, i un rotllo més així hip-hopero, encara millor. Sí, perfecte, senyor. Doncs aquelles calces resclosides tenen una segona oportunitat. Sí, tenen un servei al món. Mira, han vingut per això. I si et sembla, acabaríem amb un punt i final i una rúbrica fantàstica que tinc preparada només per tu, Núria. Molt. No em diràs que t'estàs posant poètica? Sí, bueno, ara mateix estava a punt de treure el lleuit dels bombatxos i recitar-te un cantar del biocid. No. Bueno, una mica sí, perquè mira, m'he portat una xuleta molt neta, que he fet des de casa aquí amb el serrell de la llibreta, que és una cosa molt maca de veure, també, oi? Doncs, per no oblidar, evidentment, que a les comarques de Tarragona hi ha el segon cap de setmana de setembre, de Tarragona, de Lleida, a Tàrrega, al Festival de Teatre al Carrer. Gran clàssic, també, d'aquests que també deies, me'n vaig a Tàrrega. Sí, senyor. En aquell càmping. En aquell càmping, que ja l'han canviat, gràcies a Déu, perquè fa molts anys me'n recordo que era tot sorra al costat del poliesportiu, que era horrorós allà, que t'agafaven unes tabanades a les 2 del migdia. Era horrorós. I ara ja els han posat en un lloc amb arbeta i els serveis ja estan més cuidats. De fet, el director de Fira de Tàrrega ja s'està encarregant molt de que no sigui tan, vinga, aquí qualsevol, saps? No, vull dir, la coseta ja està més arregladeta, més mona. No pas com quan hi anàvem nosaltres, vols dir? Bueno, allò d'aixecar-te de bon matí
sortir de la tenda i trobar-te allà un senyor que no saps qui era. Això, guapa, t'havia passat tu. A mi m'havia passat a Fira de Tàrrega moltes vegades. On no hem d'anar aquest estiu, Núria, per no ser moderns? Allò que et tregui tot el glamour, Doncs mira, hem d'anar a l'Obuso Fest, que és el festival dedicado al cine de terror en un perdido pueblecito de las montañas aragonesas, que dius que me digan el pueblecito però no saben quin és, ni ells mateixos, que això està molt bé, i diu que Los Más Frikis és un festival friki, on los más frikis pueden viajar en autobús disfrazados de momia para un pasacalles, que dius, no caldria anar a aquest festival per ser modern, I després també podries anar a un altre dels festivals que, ara ben bé no me'n recordo com es deia, sí, ja t'ho dic ara. Es diu una cosa així com consciència, un rotllo així, que es tracta de que et posen una música i a través de la vibració de la música tu arribes a un estat de consciència interior com si veiessis llumetes, aures i coses d'aquestes. Hi ha senyors que tiren cartes i llegeixen les mans. Rotllo màgic i coses així. Sí, però com a través de la música. O sigui que estan tot el dia com un estat de trance i una cosa estranya que tampoc no diré on està perquè em fa com mitja por. Saps què vull dir? Ja està. No, i ho deixem, que no aneu mai a aquests puestos. Aquests llocs, res. No. Coses estranyes, res. Exacte, quedeu-vos a casa, que a casa hi ha una bona selecció de festivals i de coses boniques i sempre podeu anar a la moda i està estupendos. Elisenda, gràcies, que vagi bé. Passi-ho bé.